ambient de gala en un camp d'esports que va batre el rècord d'assistència. Més de 12.000 espectadors van rebre a l'equip amb un mosaic de segre amb el lema «Som i serem». L'afició marcava el primer gol abans de començar el partit. Per davant quedaven 90 minuts que es convertirien en una autèntica batalla futbolística. En la primera meitat, cap dels dos equips va tenir fluïdesa en el joc. El partit era trabat i pràcticament no hi havia aproximacions a les àrees. Tampoc ajudava l'actuació del col·legiat Usson Rosell, que va donar la sensació de no tenir controlat el maig en cap moment. La millor oportunitat pels blaus arribaria al minut 40, amb un cop de cap de Biel que Manuel rebutjava. El mateix Biel es mostrava providencial en la jugada següent, anticipant-se Rufino quan aquest ja encarava Pau. Però al minut 43 el mateix Rufino es refeia de l'acció anterior. Una pèrdua de pilota de Benyat l'aprofitava el davanter visitant per anar-se'n de tothom i fer el 0-1. A la represa, els toledans, a més de crear alguna ocasió de perill, van sortir amb l'objectiu clar d'interrompre el partit amb constants pèrdues de temps, però tot va canviar al minut 57. Raúl Fuster, amb un llançament de falta magistral, establia les taules. El gol va esperonar els lleidatans. En la jugada següent, Xupe rematava el travesser. I al 61, Pere Milla aprofitava un rebuig del porter per fer el 2-1. En tan sols 4 minuts, els de Celigrat havien culminat la remuntada, però encara quedava feina per fer. El marcador era favorable, però un gol del Toledo tornava a canviar tot. El Lleida va buscar amb insistència un tercer gol que finalment no arribaria. Ja a les acaballes el Toledo es va quedar un home menys i Miguel Ramos va tenir l'última pels visitants. Una vegada més, els de Celigrat van tornar a mostrar caràcter d'equip campió. El somni del play-off continua més viu que mai. La victòria és que hem eliminat el Toledo, no? I l'altra victòria és que en situacions especials, com aquestes del play-off, l'afició respon. I això per nosaltres crec que és un plus en aquestes eliminatòries tan difícils, no? Tindre la gent del nostre costat i amb aquest nombre i d'aquesta manera, no? Tan entregada. Crec que és un plus que tenim, sí. Ens fa més forts encara. Sí, sempre ho he dit, que quan estem tots junts som més forts, doncs imagina't si som 13.000 aquí dintre, som fortíssims. Al final del partit es van viure alguns moments de tensió típics d'aquestes eliminatòries, però l'objectiu ja s'havia complert. Els blaus estan a la segona ronda i la comunió entre l'equip i l'afició és segurament la victòria més important de la temporada. Cinc i mitja de la tarda. Faltava una hora per començar el partit i aquest era l'aspecte al voltant del camp d'esports. La coincidència de la plec amb el play-off d'ascens va fer que fossin molts els que s'apropessin amb temps per gaudir d'una prèvia marcada per un ambient clarament festiu. Les aficions del Toledo i del Lleida, com va passar en el partit d'anada, van donar un exemple d'esportivitat i convivència. Somos hermanos, somos aficiones de izquierdas, cañeras, por 2-2 se pasa al Toledo, que venimos de allí. Pero bueno, mucha suerte al Lleida, buen campo, buena afición. Y buen rollo. Y buen rollo ante todo. Buenos bares, buena bebida, buena comida. I aupa Lleida! Aupa Lleida! S'apropa l'hora del partit i l'afició blava es fa més present. Les penyes d'animació comencen a arribar i l'himne del Lleida es deixa sentir. Tothom confia en que en un ambient com aquest la victòria no es pot escapar. Ara fa molts anys que no tenim un ambient com el d'avui i s'ha d'aprofitar amb la plec, l'ambientet de la plec i el camp a petar, segur que passem. És molt guapo perquè a més ha coincidit amb la plec i llavors aquí a Lleida ens embolcat tots per omplir el camp. Jo crec que avui guanyarem, hi ha molta afició, molta gent anima amb aquest equip, jo crec que amb la plec, esperem que no plogui, però bé. Vinc a animar el Lleida, però per supost després el meu Atleti, que guanyi igual que el Lleida. Aupa l'Atleti i visca el Lleida. Estamos todos con Lleida, Amun ahí, vamos a ganar, vamos Lleida, vamos, Lleida, vamos a machacar a Toledo, yeah! Entrem al camp d'esports i l'afició ja es prepara per fer un mosaic que va ficar la pell de gallina als jugadors. 12.567 espectadors animen, canten i aplaudeixen sense parar. El gol del Toledo no fa canviar res. Saben que els de Celigrat sempre responen. Aquest tècnic i aquests jugadors no fallen. No, home, la primera part que ha sigut igualada, és el mateix que va passar amb l'Olot, però remuntarem, segur. Passarem. Com aquell dia de l'Olot, que ja pensava que es havia acabat tot, i va pintar penal, però aquesta vegada també passarà, i passarem, seguríssim. Afició i jugadors creien en la remuntada. Aquesta es va consumar. Tocava celebrar la victòria d'un equip que ara té, més que mai, una ciutat sencera al seu costat.